La meva feina va més enllà, vull dir, tu vas al domicili i te trobes moltes vegades amb gent gran que està molt sola, que la seva família per el que sigui no pot anar a veure'ls com voldrien i llavors aquestes persones sí que necessiten que algú vagi a casa seva, parlar, que els escoltis, que, escoltar-los, estar una mica pendents d'ells. Cada usuari també és molt diferent i t'has d'anar adaptant a cada usuari el que necessita, no tots necessiten el mateix, està clar. En aquesta adaptació és el gran repte diari de la meva feina. A vegades sí que és veritat, que és un sector que potser està una mica, que no es valora, però jo quan entro al domicili i veig a la persona que et rep amb un somriure, l'altre s'oblida totalment. Una formació a través del campus i molt contenta, molt agraïda que SUAR em doni aquesta oportunitat de poder fer la formació. És un pas endavant per mi, per la meva formació, una il·lusió també perquè no aprendre, viure situacions noves, un canvi laboral que sempre va bé i així d'aquesta manera també poder ajudar les persones d'una altra manera i amb moltes ganes i això evidentment t'empodera, no?